molt benvinguts i molt benvingudes al nostre concurs, al Picalletres. Ja sabeu, el concurs aquest lingüístic que fem a Canal Terrassa Televisió, a Sant Cugat del Vallès i Cugat.cat. Nosaltres el que volem sempre és treballar la nostra llengua, treballar-la, potenciar-la, i ho fem amb alumnes de secundària, amb instituts i escoles de la nostra comarca, i avui ens acompanya, i ja us els presento, l'Alexandra, l'Alba i l'Àlex de l'Institut Rovira i Fors en el seu grup B. Vinga, aplaudiment, aplaudiment. I també aquí, a la meva esquerra, el Col·legi Sant Gabriel de Ripollet, dir-vos que l'Institut Rovira i Fors ve de Santa Perpètua de la Moguda, val? I el Col·legi Sant Gabriel el tenim des de Ripollet, i ens acompanyen i els representen l'Isabel, la Mireia i el Carlos. Aplaudiment per ells. Doncs ja sabeu, 5 proves de 5 nivells diferents, el primer nivell fàcil, el cinquè nivell bastant més complicat, molt complicat, i després 3 proves entremig. I nosaltres només ens queda per poder començar repartir vides, que ho fem en forma d'estic. Ja sabeu que aquí al Vallès doncs, tenim un esport molt, molt conegut, que és l'hoquei, i que ens representa molt. Això us donarà la possibilitat d'equivocar-vos una vegada, per aquí també, Isabel, un per tu, Mireia, et dono el teu, la teva vida, i Carlos, et dono la teva vida. I nosaltres ara sí que estem preparats per poder començar el nostre programa d'avui. Senyores i senyors, benvinguts al Picalletres nivell 1. El nivell 1 que ens diu que podem donar 10 punts per paraula ben lletrejada, màxim de 5 lletres, verbs en infinitiu i no hi ha homòfons. Alexandra, començaré per aquí, començarem tu, i la primera paraula és bessó. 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 B, E, S, O amb accent tancat. Incorrecte, aquesta paraula s'escriu amb dues S's. T'ha faltat una S, no passa res, passa que m'hauràs de donar una vida. No passa res, perquè això et permet encara jugar, sí? I ens anem cap a l'escola Sant Gabriel. Doncs vinga, la primera paraula per tu, Isabel, serà ajuda. Ajuda. A, J, U, V, A. Molt bé, correcte. Alba, la teva paraula d'aquest primer nivell, calda. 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 C, A, L, D, A. Molt bé, correcte. Paraula per la Mireia. La teva paraula, Mireia, és cava. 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 C, A, V, baixa, A. Molt bé, Mireia. Àlex, vinga per tu. La teva paraula, boia. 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 B, alta, O, I, A. Molt bé, correcte. I ara la paraula pel Carlos, l'última del primer nivell. La teva paraula, Carlos, és ànim. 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 Amb accent obert, N, I, M. És correcte. Ja veieu, tots han superat el seu primer nivell, la seva primera paraula, i ara de seguida ens n'anem a on? Al segon nivell. Segon nivell que ens dona la possibilitat de repartir, de donar 20 punts per paraula ben lletrejada, màxim de 8 lletres, verbs en infinitiu i no hi ha homòfons. Torno cap aquí, Alexandra. Atenció ara, que ara no tens ja la salvaguarda de la vida. Doncs la primera paraula per tu serà abolir. Abolir. A, abolir. A, B, O, L, I, R. És correcte, Alexandra, molt bé. Isabel, la teva paraula del nivell 2, becaina. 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 B alta, A, C. Incorrecte, la primera vocal d'aquesta paraula és una E i no pas una A. Becaina s'escriu amb B i no amb A. Becaina, sí? No passa res perquè tens un estic que vol dir una vida i que ara em dones, sí? I el deixem aquí i tu continues jugant i et fem aquest aplaudiment, a més, Alba, la teva paraula, civisme, civisme. Civisme, C, I, V, baixa, I, S, M, E. Molt bé, Alba. Anem cap a la Mireia i la teva paraula és collonut, collonut. Collonut, C, O, L, L, O, N, U, T. Molt bé, Mireia.
Anem cap a l'Àlex. Paraula per tu, que et llenço, Àlex. Aviam com la reculls. Colònia. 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 C-O-L-O amb accent obert, N-I-A. Molt bé, Àlex. Fantàstic. I l'última del segon nivell, que va cap al Carles. Carles, beguda. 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 De alta, E-G-U-D-A. Molt bé. Doncs encara mantenim els 6 concursants, ja veieu 3 a cada banda, i nosaltres el que fem és deixem el nivell 2 i ens anem a l'embarbussament. L'embarbussament ja sabeu que és una prova que es tracta, aquí tenim un targetó, es tracta de no embarbussar-se. I el que farem és que repartirem aquest targetó a cadascun dels equips, primer el de la meva dreta i després el de la meva esquerra, i decidireu qui dels tres farà la lectura d'aquest embarbussament. Que el feu correcte, no us embarbusseu, 25 punts. Que us equivoqueu, doncs deixarem de sumar aquests 25 punts. Sí? Comencem per aquesta banda d'aquí, jo us passo el targetó i l'Institut Rovira i Fors, doncs ja està decidint qui dels tres serà el que farà la lectura. Ho farà l'Alba, t'ho pots llegir amb tranquil·litat. És important que sàpigues que ho has de fer a poc, no corris. La qüestió és no entrebancar-te, no embarbussar-te. Quan vulguis. L'embarbussament. Un elefant gegant feia trampes amb la trompa per guanyar una curta cursa al festival. Quin animal? Incorrecte, gairebé, però al final has dit aliman, sí, en lloc d'animal. Quina llàstima que t'has embarbussat a l'última, sí, paraula, val? Però no passa res perquè mira com t'aplaudeixen tots. Està bé, no hem sumat 25 punts, però no passa absolutament res. Anem cap al vostre i de la mateixa manera agafem el targetó, us el dono, decidiu qui dels tres llegirà aquest embarbussament, us el mireu amb tranquil·litat. Mentre ells van mirant això, vosaltres des de casa, descarregueu l'aplicació del Picalletres, ja sabeu, us permetrà aprendre la llengua, reforçar-la i a més passar-s'ho bé, imagina't. I tot això gratis, a més, Doncs molt bé, ja tens l'embarbussament, ja el tens aquí a la mà, doncs quan tu vulguis ja el pots llegir, Isabel. Si ton pare té tons al cap, que entoni una estona tonada sense desentonar. És correcte! Doncs 25 punts que pugen al marcador de l'Escola Sant Gabriel i nosaltres que, corrent, ens n'anem al tercer nivell. Positivo. Ara fa 20 anys vàrem néixer com una empresa de serveis educatius, esportius, culturals i de lleure. Volíem que ajuntaments i escoles, a més d'altres col·lectius i particulars, tinguessin un referent a l'hora de muntar les seves estructures i les seves activitats. 20 anys més tard, més de 800 persones han treballat i han fet possible els nostres somnis i, a més, també els vostres. I tot això en contacte amb la natura. I recordeu, a Organitza treballem amb i per les persones. L'òptica universitària. Vols passar una bona estona amb els teus? Vine a Sport Centerland. Festes d'aniversari i infinitat d'atraccions per gaudir com un nen. Entrada lliure. Vine a Sport Centerland. Més viu que mai. Tercer nivell, que ja sabeu, són 30 punts per paraula ben lletrejada, màxim 10 lletres, verbs amb infinitiu, no hi ha homòfons. Alexandra, vinga per tu, eh? Tranquil·la, respira, calma. I la primera paraula del teu tercer nivell és benzinera. Benzinera. Benzinera.
B, E, N, Z, I, N, E, R, A. Molt bé. Poc a poc, però ho ha tret fantàstic. Isabel, la teva paraula del tercer nivell. Coloraina. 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 C, O, L, O, R, A, I, N, A. Molt bé. Anem a buscar, i trobem ja l'Alba. La teva paraula, Alba. Cibernètic. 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 C, I, B alta, E, R, N, E amb accent obert, T, I, C. Molt bé, Alba. Molt ben lletrejada aquesta paraula. Anem cap a la Mireia. Mireia, la teva paraula serà benedicció. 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 B alta, E, N, E, D, I, C, C, I, o amb accent tancat. Molt bé, Mireia. Àlex, la teva paraula, que també te la dedico, eh? Superhome. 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 S-U-P-E-R-H-O-M-E. Molt bé. Ets un superhome. Ho has fet molt bé. Carlos, ara aquesta és l'última paraula del tercer nivell que et toca a tu. Doncs, honestedat. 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 H-O-N-E-S-T-E-D-A-T. És correcte. Tercer nivell, tres proves de lletrejar, i quan fem això nosaltres ràpidament ens anem a una prova que ens encanta, que ens agrada molt. I com es diu? El barbarisme intrus. Barbarisme intrus, ja sabeu que és una prova que incorporem una cosa, un mecanisme que es diu pulsador, que el teniu aquí davant, de cadascun dels grups, i això vol dir que aviam també valorarem la vostra velocitat de reacció a l'hora de prema i de ser el primer grup que, quan jo digui tres paraules, de les tres, una paraula serà un barbarisme que s'ha colat aquí en la nostra llengua catalana i que no és correcte. El que us sàpiga, doncs el grup que us sàpiga ràpidament ha de prema el botonet aquest que teniu al davant. D'acord? L'única cosa que us demano és que espereu que jo acabi de dir la tercera paraula. Si ho feu abans, tenim un problema. Val? Doncs som-hi. Les tres primeres paraules seran calderilla, broma o taquilla. Ho tenim clar, eh? Vinga, quin és el barbarisme intrus? Taquilla. Taquilla. Vosaltres dieu taquilla. I com ho diríeu vosaltres? Guixeta. Guixeta. Aviam si el jurat també diu el mateix. Doncs no, taquilla no és el barbarisme, al contrari, taquilla és una paraula ben correcta en català. Rebot. Rebot, ens anem a l'escola Sant Gabriel. Us queda l'opció de calderilla o de broma? Calderilla. Calderilla, dieu la A, calderilla. Jurat, calderilla és un barbarisme. Ara sabrem per què, aviam, un jurat. En català, de les monedes petites, soltes, que portem a sobre, en diem xavalla i no calderilla. Molt bé, doncs ja ho tenim clar. Avui hem après com es diu calderilla, que és un castellanisme, al català. 25 punts que sumem amb aquest grup, val, que l'escola Sant Gabriel posa en el seu marcador, i nosaltres llancem tres paraules més. Atenció, tots preparats, amb el pulsador, perquè tenim una altra opció de sumar 25 punts. Gentussa, xapussa, pelussa. Gentussa, xapussa, pelussa. Aviam, ja tenim el botó aquí encès. Qui respon? La Mireia? Vinga. Xapussa. Vosaltres dieu que xapussa és un barbarisme i el jurat diu que... El jurat diu que és correcte. Escoltem la correcció, doncs. En català, d'una cosa mal feta, mal acabada, en diem, per exemple, nyap o bunyol, però no diem xapussa. Molt bé, doncs, com que nosaltres no som ni un nyap ni un bunyol, el que volem saber és quants nyaps i quants bunyols, que vol dir quants punts, tenen cadascú d'aquests equips. Vinga, recompte. El grup B de l'Institut Rovira i Forns de Santa Perpètua de la Mogoda ha aconseguit sumar fins ara 170 punts. Aplaudiment!
I el grup A del Col·legi Sant Gabriel de Ripollet n'ha aconseguit sumar 235. 235. Molt bé. Això encara no vol dir res, perquè encara queden les proves més difícils, també la que donen més punts, i nosaltres continuem. I ho fem arribant al nivell 4. I al nivell 4 ja sabem de sempre que són 40 punts per paraula ben lletrejada, màxim 12 lletres, verbs amb infinitiu, més formes conjugades, més homòfons, més cultismes, més dièresis, més guionets. Aquí ja comencem a complicar una miqueta més la cosa. Ens anem cap a l'Alexandra, que ja està preparada i gens nerviosa per dir-li la seva primera paraula. Abonançament. Abonançament. I ajuda. I ajuda. Acció d'abonançar, de tornar-se bo el temps, el clima. Vols repetir, sisplau? Sí. Abonançament. Abonançament. A, B, O, N, A, N, S. Incorrecte. Aquesta lletra, efectivament, és una C trencada i no pas una S. Ho havies vist, eh? Alexandra, ho havies vist. Has sigut dir-ho i has vist que... Això, no passa res. Passa que no tens cap vida i això, tens una cadira i un aplaudiment que et donem. Isabel. La teva paraula és, Isabel, beneficència. Beneficència. B alta, E... N, E, F, I, S, C. Incorrecte, aquesta lletra és una C i no pas una S. Ho sabia perquè l'ha rectificat, però ja havia dit la S. No passa res, no tens cap estic, no? Doncs això vol dir, com l'Alexandra, que hauràs de fer una mica d'aturada aquí a la cadira, amb aquest aplaudiment. I continuem, anem cap a l'Alba. Alba, la teva paraula. Gatamoixeira. Perdona, fallo meu, eh? Gatamoixeria. Gatamoixeria. I ajuda. L'ajuda. Diu, qualitat de gata moixa, que fingeix aires de quieta, d'innocent, etc. La teva paraula és gatamoixeria. Gatamoixeria. G, A, T, A, M, O, I, E, X... No. Incorrecte, has invertit l'ordre d'aquestes dues lletres. Primer va la X i després hi va la E. Bé, m'ho has fet al revés, però tampoc passa res. Passa que m'has de donar exactament l'estic i tu continues jugant, eh? I a més, li fem un aplaudiment, eh? Claro, paraula complicada. Claro. Mireia, la teva paraula del quart nivell és escarxofera. Escarxofera. Pista. L'ajuda és planta que produeix carxofes. Escarxofera. E, S, C, A, R, X, O, F, E, R, A. Molt bé. Àlex, paraula per tu del quart nivell. Guipuscoana. Guipuscoana. Vols ajuda? Guipuscoana. G, U, I, P, U, S, C, U. Incorrecte, la vocal que hi ha després de la C és una O. Guipus, la primera U sí, però la segona és una O. Guipuscoana. Molt bé, aplaudiment. A tu encara et queda una vida, no passa res. I anem a la pregunta del nivell 4 pel Carlos. Carlos, aquesta és. Genuïnament. Pista. D'una manera genuïna, que és veritable, real. Genuïnament. G, E, N, U, I, em diré així, N, A, M, E, N, T. Molt bé, Pablo. Aquesta diària sé que tothom volia saber si la diries i l'has dit. Molt bé, doncs ja ho tenim, el nivell 4 el tenim acabat. Ens n'anem de seguida a la definició amagada.
En aquesta prova el que es tracta és, ja sabeu, jo dic una paraula, a més, tres definicions, de les quals només una és la correcta. En aquest cas, doncs, primer us la diré a vosaltres, si l'encerteu, fantàstic, si no, hi ha opció a rebot i podeu vosaltres agafar els 25 punts i posar-los amb el vostre marcador. Sí? Doncs anem a la primera paraula per vosaltres, que serà grifolda. Grifolda. I una grifolda pot ser una planta verinosa, pot ser una gresca i xerinola o personatge mitològic català. Una grifolda pot ser una planta verinosa, gresca i xerinola o personatge mitològic català. Esteu parlant els dos. Mira, l'opció A, planta verinosa, l'opció B, gresca i xerinola i l'opció C, personatge mitològic català. I la paraula que vosaltres dieu, quina és? La ABC? Quina? La A, dieu? Val, la grifolda per vosaltres és, és una planta verinosa. Aviam si és correcta o no ho és. Doncs no, aquesta resposta no és correcta. Rebot. Anem al rebot. Escola Sant Gabriel. La C. La C. Vosaltres dieu que és un personatge mitològic català. Aviam, a veure. Doncs no, tampoc. En aquest cas la definició amagada s'amagava rere l'opció B. Grifolda és una altra manera de dir gresca i xerinola. Doncs no farem grifolda en aquest cas, no farem gresca ni xerinola perquè no podem posar 25 punts en cap marcador. L'únic que farem és que ara us direm la vostra paraula i també les vostres tres definicions. Vosaltres també atents perquè teniu opció de rebot si ells no l'encerten. La paraula és verbim. Verbim. I verbim pot ser arrels primes d'una planta, o també pot ser barba de dos dies, o també pot ser pedrada, una pedrada. Arrels primes d'una planta, barba de dos dies, pedrada, i la paraula és verbim. Com ho veieu? Carlos, Mireia, necessitem una resposta. La B. La B, que és barba de dos dies, eh? Un verbim per vosaltres és la barba de dos dies. I pel jurat, que té barba de dos dies? Doncs no, aquesta resposta no és correcta. Rebot. Ens anem cap aquí, teniu opció de rebot, recordeu, arrels primes d'una planta o una pedrada. I quina és la paraula? Verbim. La paraula és verbim. Arrels o pedrada? Necessitem una resposta ja. Qual era? Ah, les arrels. Les arrels, eh? Arrels primes d'una planta. Aviam què ens diu el jurat. Doncs sí, és correcte. És molt correcte. I nosaltres, que podem acumular 25 punts amb el vostre marcador, ho fem de fet, ja teniu 25 punts acumulats i... cinquè nivell. Som-hi. Hem arribat al cinquè nivell, l'últim del nostre programa, per tant també el de màxima dificultat. Ja sabeu, aquí donem molts punts a les paraules ben lletrejades, 100 punts. A partir de 13 lletres aquestes paraules, verbs amb infinitiu, formes conjugades, homòfons, manlleus, cultismes, ara sí que la cosa va de veritat, va de debò. Doncs vinga, comencem. I comencem per l'Alba. La paraula serà anticoncepció. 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 A, N, T, I, C, O, N, C, E, P, C, I, O, amb accent tancat. És correcte, molt bé. Vinga, Mireia. Anem a per tu ara amb la paraula vicepresidència. Vicepresidència. V, baixa, I, C, E, P, R, E, S, I, D, E amb accent obert, N, C, I, A. Molt bé. Àlex, paraula per tu. La paraula és autoaprenentatge. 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 A, U, T, O, A, P, E, R, E, N, T, Incorrecte, t'has fet un embolic, t'has menjat una N i una E. No passa res, eh? És que anaves força bé, eh? A la meitat de la paraula ha sigut quan t'has entrebancat una miqueta. Doncs vinga, ens n'anem. Aplaudiment, no? Aquestes paraules són bastant complicades, eh?
Vinga, anem a per tu, Carlos, ara la teva paraula, la següent. Sí, ai, perdona, no tenies vida, no? Estaves parlant això amb l'Alba, eh? Anaves dient, el presentador no s'ha donat compte que haig de seure, oi que sí? Bé, doncs vinga. Molt bé, doncs ara t'acomiadem amb aquest aplaudiment, eh? Fantàstic. Aplaudiment, aplaudiment, aplaudiment. Molt bé, Carlos, ens anem cap a la teva paraula, que serà la següent. Cloroformitzar. Pista. La pista és insensibilitzar, anestesiar per l'acció del cloroform un anestèsic. La paraula és cloroformitzar. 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 Molt bé. Alba, estàs tu soleta, però defensaràs molt bé la posició del teu institut. Vinga, la paraula, l'última d'aquest cinquè nivell per vosaltres, és esgarrifosament. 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 Molt bé. I ara tu, Mireia, que com que tenim a la Isabel asseguda, doncs agafes la responsabilitat d'aquesta última paraula pel vostre equip, sí? Mira, la paraula és contrarreformista. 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 Molt bé, correcte. Doncs ara sí, hem arribat pràcticament al final del programa i el que volem saber és quants punts tenen cadascú d'ells. Però abans deixeu-me que convidi a l'Àlex i a l'Alexandra que vinguin aquí amb nosaltres a la taula. Molt bé, gràcies. Isabel, tu també ens acompanyes. I ara sí, ja estem tots preparats perquè se'ns diguin puntuacions, punts. Les puntuacions finals del programa d'avui són les següents. El grup B de l'Institut Rovira i Forns de Santa Perpètua de Mogoda ha aconseguit sumar al final del programa 395 punts. Molt bé, 395 punts, fantàstic. I el grup A del Col·legi Sant Gabriel de Ripollet n'ha aconseguit sumar 615. Doncs tant uns com els altres han estat molts punts. Ara cal saber aquests punts com els situem amb el nostre pica-rànquing, si us plau. El nostre pica-rànquing queda configurat de la següent manera. En quarta posició, el grup A de l'Institut Camp Planes de Barberà del Vallès amb 580 punts. En tercera posició, el grup A de l'Institut Rovira i Forns de Santa Perpètua de Mogoda amb 595 punts. En segona posició, el grup A del Col·legi Sant Gabriel de Ripollet amb 615 punts. I en primera posició, el grup B de l'Escola al Cim de Terrassa amb 650 punts. Doncs aplaudim-los, aplaudim-los amb ells. De moment, amb les nostres classificatòries, diríem, aquests són els quatre que encapçalen el nostre pica-rànquing i a nosaltres només hem de fer algunes coses de final de programa. Una, acomiadar els que ens han acompanyat. L'Àlex, l'Alba, l'Alexandra, la Isabel, la Mireia, Carlos, gràcies per haver vingut, gràcies per haver participat. L'altra, també acomiadar i agrair molt la presència dels seus companys de les respectives classes, així com dels professors que han vingut de l'Escola Sant Gabriel i de l'Institut Rovira i Forns. I també acomiadar, per tercera cosa, a vosaltres que esteu a casa tranquil·lament veient el nostre programa. Serà la propera setmana que ens tornarem a veure aquí amb una altra edició del Pica Lletres. Que vagi bé, ens veiem. Adéu.